Ara, vale. Ara comença, va. Ara... El cognom Albin ha vingut de França. Francisco Xavier Albin i Claverol, el 1854 va obtenir la plaça de secretari de l'Ajuntament d'Igualada. Per tant, doncs, és una família arrelada a Igualada, encara que vingués nova, però va fer rels a Igualada. L'any 36 es va cremar el convent. D'aquí va començar el 39 la nova comunitat. L'Albin, sent igualadí i arquitecte, els que eren els superiors del convent el van elegir com a continuador de l'obra de reconstrucció que havia iniciat el Cèsar Martinell. El Cèsar Martinell havia reconstruït l'església. A l'època que hi va haver més gent va ser el 63, i el 63 eren més de 100 persones aquí al convent. Aquest projecte del senyor Lluís Maria Albin doncs, el van clavar a la paret. I esclar, tots els nanos ens hi vam mirar amb tots els detalls. I de mica en mica el projecte es va convertir en realitat. Això que és l'oratori del seminari. I aquest oratori del seminari sí que són aquestes voltes parabòliques, que ell hi tenia una veritable il·lusió a fer aquestes voltes parabòliques. Uns arcs necessiten contrafort, aquests no en tenen, perquè estan lligats per sota i per dalt. És a dir, aquests arcs van lligats per sota, per tant ja no necessiten una estructura. Una cosa és l'estructura vista matemàticament arrel del que se li demana que faci per lo que s'ha d'ocupar. I l'altra és que a la pràctica hi hagi uns parers diferents dels arquitectònics i que són, diguem-ne, de qüestió d'una comunitat i del ritme que porta la comunitat. L'Albin era un home que es feia càrrec d'haver de canviar algunes coses de les que havia pensat perquè els motius que se li donaven els veia que tenien la seva raonabilitat. I això per un arquitecte és molt bo. Aquí dalt hi havia unes golfes que no servien, diguem-ne, només que per posar-hi trastos. I el que es va fer aleshores és que tot aquest tros d'aquí fins aquí baix, en comptes d'haver aquests forats, variant una miqueta l'estructura interna, allò pogués fer servir per tot el que es volgués, per dormitoris, per classes, espais de música. És que mentre s'anaven desenvolupant les obres, ell i l'aparellador venien cada dimarts i dinàvem amb els frares. A l'hora de dinar es parlava d'arquitectura, però l'Albin era, diguem-ne, sociòleg. Tenia les seves idees religioses. Tenia les seves idees científiques sobre l'origen de l'univers i de l'origen del món. I esclar, aleshores hi havia una conversa, a vegades, què et diré jo, no exaltada, però sí humana, amb tots aquests alts i baixos d'una conversa humana. Era veritablement preciós. La primera fàbrica que va fer Lluís Maria Albin aquí a Igualada va ser la fàbrica del senyor Pere Traveset. Aquella fàbrica va ser la primera que aquí a Igualada es va fer amb teulada de dent de serra. Dent de serra és que
els pendents, per comptes de ser, com són normalment en una casa, un pendent a una banda i un pendent a l'altra, en el dent de serra els pendents són així, i encarats de manera que el sol vingui per aquí i les finestres donguin al nord. Això fa que mai el sol pugui entrar dins la fàbrica, perquè el sol directe dins la fàbrica fa molt bé les màquines i fa molt bé i descoloreix els colors. Aquella obra, entre l'uralita i el salràs, calia posar-hi un aïllant. Eren agulletes de vidre i era una cosa que es clavava a la pell, que feia un mal terrible. I ell va estudiar la manera de que si els operaris havien de posar allò a dalt, era molt difícil. En canvi, ens va fer sobre del canyís i van estendre els rotllos de tela, els rotllos de fibra de vidre, i llavors després ho van tapar amb l'uralita, amb la qual van estalviar molts jornals i sobretot molt patiment pels obrers. Era un arquitecte que es preocupava pels treballadors. Els altres arquitectes ho dibuixaven, deien que s'ha de fer d'aquella manera i avall. Ell no. Ell a les obres pujava dalt de la bastida i vigilava i preguntava als treballadors què això, què allò. Aquest concepte d'arquitecte proper va ser el primer arquitecte d'Igualada que era proper. I vam estar treballant en moltes altres obres, fins que va arribar un dia que em van dir que es havia d'anar a la casa del senyor Albin, al carrer de la Concepció. El record que jo tinc de les obres, el canyís que vaig haver de fer, junt amb el meu pare, doncs el vam haver de fer amb bigues selatip. Què és selatip? Doncs és un sistema constructiu que ell va inventar, unes peces de ceràmica que amb una sola peça, un sol model de peça, servia per teulades, servia per envans, servia per parets, servia per trebols, i armades amb varilles d'acer, doncs servien per fer les bigues. I llavors un dia, que ja em tenia bona relació amb mi, diu, escolta, aquí a Igualada tenia una cosa, un art pobre, què és això? I va ser que moltes cases, en lloc de fer l'obertura directa, no devien tenir diners i feien una pintura, i representava la casa o la finestra. I això va voler fer una conferència al Saló de Sessions, que hi van assistir força gent, i ja els coneixia, però no sabia l'interès que tenia. I ens va dir que té molt interès aquest art pobre que hi ha aquí a Igualada, que hi ha bastantes cases que en lloc de fer el forat només ho van pintar com si fos el balcó, com si fos el balcó o la finestra. El meu pare ja coneixia l'Albin, que devia dir, coi, la torre aquesta la podria fer l'Albin, que és un home que és d'aquí Igualada i que tothom l'aprecia molt i que és molt bon arquitecte i tota la cosa. Quan va venir el senyor Albin aquí, va mirar el terreny del que disposava per fer la casa. Llavors va dir, noi, jo, a veure, aquesta casa trobo que hi falta protecció. Diu, i si féssim un pati a dintre? El pati sempre serà un lloc íntim, tancat, estareu a l'aire lliure, i llavors va començar amb les mides àurees, que no sabia què era, que sí, perquè sí, aquí faig el pati interior amb les mides àurees perquè pot quedar estupend, no sé què, i llavors aquesta idea del pati interior, que el desconeixíem, diguéssim que no era gaire normal d'anar a una casa aquí, que és un pati interior, doncs, esclar, va fer gràcia, però més que res va ser en el sentit no estètic, sinó doncs tenir un lloc acollidor i íntim. És que llavors ell era l'arquitecte municipal de Montblanc i venia cada dimecres. Anava als Frares, que també eren unes obres interminables, i a l'hora de dinar passava per aquí i molts dies es quedava a dinar, molts dimecres, vull dir, oi, era estupendo, no? I després una vegada ja estava en funcionament la casa i llavors venia i deia, bueno, a veure, quina part és pràctica i quina part no és útil d'aquesta casa. Tenia molt interès en saber, diu, no, és que a mi el que m'interessa és saber les persones que hi viuen, vull dir, de quin sistema de vida volen tenir i quins costums, perquè, esclar, una casa ha de servir. Però llavors això ja estava acabat, perquè ell tocava aquest piano ja. I jo de vegades li deia, això sembla Bach, i ell reia una mica així, i això sembla Beethoven, oi?
ell reia una mica així, i no, ho feia, ell improvisava, i tocava, i era molt coherent amb la música que tocava. I el meu pare era constructor i es van conèixer amb l'Alvin perquè feien els caputxins. I el papa va dir, doncs mira, tinc un terreny per comprar, era una casa de putes. I el papa diu, bueno, si no la doneu barata, si m'ho doneu barat, sí, compraré, perquè aquest tros no... Bé, ni el que era, no el vendreu, no el vendreu. Jo no volia, perquè pel que representava, era gran i no volien una casa que era el que era, no volien ni pensar-ho. Vaig plorar, que no volia el Rafel, i el passeig. I llavors me'n recordo que va venir el pare Carles, dels caputxins, que també era molt amic de casa, i va dir, no t'amoïnis, dona, no t'amoïnis, Soledat, que ja n'anirem ben venida d'aquesta casa. El terreny el anirem ben venit, i no passa res. I en canvi farà aquesta casa del que era, tens d'estar ben contenta. Llavors vam quedar que vam comprar aquesta casa i llavors l'Alvin li va dir, diu, jo abans de fer els planos, abans de fer res, jo vull conèixer la que hi té de viure. Si no veig la persona que té de viure, no sabré com començar. Em fas la casa segons la persona. Farem una casa a l'estil de la persona que estic veient i que hi parlant. I vindrà que aquí hi veig una escultura, una cosa que és diferent de tot arreu. I després farem un tapís que faci joc amb aquells vidres que hi ha. Així és que vam fer la casa, quan vaig veure aquesta casa jo venia i no en tenia res. Sabeu com ve això del Dallós, del cel obert? Em vaig quedar esgarrifada com allà que vinc de veure el cel obert. On entrar un cel obert? Tu calla, el papa. I llavors resulta que, bueno, anàvem fent, i quan va estar acabada, que pensava, com maco, bueno, vaig posar aquí amb una il·lusió tremenda, perquè vaig veure una casa que jo no esperava mai a la vida, que quedés aquell terreny que és una que quedés una casa tan esplèndida. I llavors les meves amigues, com jo deia que em feia una casa aquí, jo no el voldria per res del món. Deien les meves amigues, I llavors van venir tota Igualada, van venir a veure aquesta casa. Si haguessin pagat només una pesseta de la gent que venia aquí, volien veure aquesta casa, el terrat, pujant, que estava preciosa. I tothom que venia quedava parat. Em va dir, home, aquesta casa, si tu vols, mai et faràs vella, perquè tot és alegria, tot és, veus els ocells, les flors, el que volies, el cel, ho veus tot, diu, mai seràs vella. Hi va haver, diguem-ne, una mena d'obsequi a l'Alvin i a la seva esposa, dedicat com considerar-los de la nostra família religiosa. Diu així, a través d'inspirades obres d'arquitectura, centres escultura i ornamentació en gairebé totes les nostres cases, centres docents i esglésies, seguint una tradició nostra immemorial, els declarem germans de la fraternitat caputxina. Ho deia amb convicció el que deia. Es veia com a convençut, i no solament perquè era una manera de viure, sinó perquè li agradava la professió.
I la prova és això que dic, va tenir ganes de posar de relleu aquesta característica arquitectònica d'Igualada, d'això de l'art pobre, perquè encara potser encara se'n conserven, però n'hi havia molta, i tothom ens havien fixat però no hi donaven importància. En canvi l'Albin va dir, això té molta importància. Joan Domingo Bisbal, que se'l coneix per Jandobis, una de les fotografies que li va donar, que li van premiar, va ser aquesta de Lluís Maria Albin. I ell explica, el Jandobis explica, que un dia van anar a berenar a la Torre del Pare Mariano, que és a l'altra banda de la Riera, i en tornant d'allà, Lluís Maria Albin, amb la seva característica pipa, ell el va veure, el va retratar, i aquella fotografia, amb una exposició, va aconseguir un premi important.